Bon dia, amics i amics de Compromís, Primavera Europea. Sí, en Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Si podeu intuir-ho, l'hivern ja ha arribat així amb prou, amb una força a que no estem acostumats allà, a, a casa nostra. Esta setmana hem parlat de l'incompriment de la llei de memòria històrica en l'estat espanyol, de la vergonya i de la normalitat que representa en el panorama europeu que encara n'hi ha gent que reivindique el franquisme, que n'hi ha que activitats, misses, etcètera, etcètera, i que n'hi ha una fundació que es Francisco Franco i que encara rep eh, ajudes oficials. Esta setmana hem parlat també de la gran vergonya, del gran càncer, de la major causa de morts violentes a tota Europa, que és la violència contra les dones. A això n'hi ha altres vídeos eh, amb intervencions veues que, que podeu consultar. Quin ha sigut el tema més eh, tractat i que més temps ha ocupat si en aquesta sessió? Doncs era, eh, naturalment, el debat prioritari sobre els atemptats eh, que hi ha hagut a, a París i després les repercussions i la causa en general d'aquests moviments terroristes que estan atacant Europa i per als que sembla que Europa no està en absolut preparada. Hi ha ja una unanimitat en solidaritzar-se amb les víctimes, naturalment, i en condemnar els atacs terroristes. I a partir d'ahir, eh, moltes diferències a l'hora d'analitzar què és el que està passant i a l'hora de veure com podem respondre. Una voluntat, eh, per a nosaltres, un poc perillosa de respondre a aquests atemptats, precisament involucrant-nos en la guerra, de respondre a l'atemptat amb més violència. Eh, trobarem a faltar una anàlisi més eh, profunda de realment quines són les causes que fan que persones, ciutadans europeus, recordem que són ciutadans europeus, eh, que en teoria s'han d'haver criat en els valors europeus de la solidaritat, el respecte a la diversitat, eh, etc etc, actuen d'aquesta forma, assassinen i estiguen dispostos fins i tot a immolar-se. En teoria, amb una connexió amb uns terroristes d'un estat islàmic que aprofita l'islam per a eh, crear regims totalitaris i per a pervertir el sentit de la religió. Alguna cosa ha fallat en aquest model europeu. Està clar que hi ha moltíssimes persones que són europees i que no han estat integrats en els nostres valors i alguna cosa òbviament s'haurien de preguntar els governs i s'haurien de preguntar també la ciutadania, la nostra responsabilitat a l'hora de no acollir, de no integrar i de no fer eh partícips d'eixos valors, en teoria, europeus a l'aresta de la societat. Trobarem a faltar ixa anàlisi i trobarem de menys i, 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 i ens va desagradar molt algunes de les intervencions en este Parlament que el que volien era senzillament tancar les fronteres europees, que confonien refugiats amb els terroristes, que vam sentir algunes problemes d'islamofòbia absolutament intolerables i que també van en contra dels valors del respecte, que són els valors europeus. El debat, per altra banda, entre la llibertat i la seguretat. Moltíssima gent demanant <coughs> major control en els moviments de ciutadans, major control en, en l'ús de les dades, que s'obrin a les fronteres internes de la Unió Europea, una cosa que seria absolutament, des del nostre punt de vista, aberrant. La seguretat és fonamental per a la democràcia, però la llibertat també. Mai la seguretat, des del nostre punt de vista, pot tallar la llibertat de les persones. Eh, Sergio Mattela, el president eh, de la República Italiana, estigui així també i va acabar la seva al·locució recordant que la Unió Europea es va fundar precisament per a treballar i per assegurar la pau. Nosaltres estem d'acord, hem de recordar això, la pau, però no, no únicament la pau a Europa. No volem la pau dels cementeris ni la pau dels guetos tancats, volem una pau global. I Europa ha de replantejar-se quin és el seu paper en els conflictes mundials, en este món que cada volta apareix que camina més ràpidament cap a una sucessió de conflictes bèl·lics, una cosa que no ens agrada, i quin és el seu paper en la creació d'eixos de, eh, moviments que acaben eh, colpejant-nos també en Europa. Ixa anàlisi la trobarem a, a faltar i, com ja he comentat, ens va sobrar tota aquesta perspectiva violenta, racista, i que, per desgràcia, també hem de sentir així sí, en este Parlament europeu. Nosaltres continuarem en la nostra línia defendent els valors que ens van durar així, sí, els valors de compromís, ja sabeu, la justícia social, la sostenibilitat i el reconeixement i el respecte a la diversitat. Per això ens votareu i per això estic jo així, per a defendre-ho. Amb vosaltres, amb compromís, amb molta força en el Parlament Europeu i en Estrasburg, en el vostre Parlament.